Bueno, reprenem així la marxa. Tenim la xerrada, les converses, i tenim avui una invitada que vos hem anunciat d'excepció. Tenim Alessandra Usó. Bon dia. Bon dia. Alessandra és la presidenta de la Federació Escola Valenciana. Sabeu que Escola Valenciana, pues, és una entitat que treballa des de l'activisme i per aconseguir la normalització del valencià en tots els àmbits del seu ús i especialment a l'ensenyament, per això el nom d'escola. Alessandra, com t'emboliques tu en Escola Valenciana i bueno, t'emboliques d'una forma important que aplegues ara a ser la presidenta des de, crec que fa un parell d'anys o aixina? Bueno, contamos. Val, com embolique? Doncs la nostra entitat és una entitat que parteix de l'activisme. Llavors jo sóc docent, quan vaig començar a treballar hi havia per ahir una entitat que organitzava les trobades, però a més organitzava altres coses a nivell comarcal. I llavors jo me vaig implicar en la comarca Camp de Túria. Val? Jo treballava a Benaguasil, visc a Bétera, i era la comarca que me venia més a prop. I ahir me vaig embolicar. Me vaig embolicar ja fa 27 o 28 anys i vaig agafar el rol de tresorera en aquell moment. D'acord? Molt bé. Com emboliquen aquest projecte en què estem ara? Doncs la nostra entitat, cada 4 anys té eleccions i ens van plantejar un equip de personetes, bàsicament dones, poder liderar aquesta entitat que, llevant de la primera presidenta, que va ser Carme Miquel, després han anat succeint en el càrrec homes, però realment si tu mires les juntes en les que ens trobem cada 3 setmanes, si tu mires les coordinadores, el 90% som dones. Per tant, calia pegar un pas endavant i involucrar-se. Vosaltres sempre plantegeu, Escola Valenciana, que és un objectiu de transformar la societat, però no només el tema de la llengua, sinó que des de valors com el feminisme, la diversitat, l'estima per el territori, per la cultura i, per supost, en les llengües pròpies del País Valencià. No? Com esteu veient la situació actual? Perquè, clar, con les amenaces o l'anunci d'una nova llei per la llengua en l'educació, com està el tema este? Val, sols un matís, ho has dit molt bé, els nostres eixos en els que nosaltres ens movem com a entitat són estos que has comentat, el territori, el feminisme, la cultura, però has dit les llengües. No, nosaltres treballem pel valencià. I per què ho fem pel valencià exclusivament? Perquè nosaltres hem buscat de sempre al nostre territori que el valencià, com a llengua cooficial que reconeix l'Estatut d'Autonomia, pues tinga aquesta igualtat lingüística respecte a l'altra llengua. Llavors, nosaltres treballem per aquesta igualtat. Segurament, si algun dia arribem a aquesta igualtat, doncs llavors ja treballarem també per altres llengües. Però ja tenim molta feina posant el valencià al davant de molts projectes i sobretot potenciant-lo a nivell d'ús social. Respecte al que us preguntes de l'avantprojecte de la llei, pues, quan vam veure que el País Valencià anava a governar el PP amb Vox, doncs evidentment la imaginació i l'experiència de vida te fa veure que a millor no anàvem a anar. Anàvem a anar a pitjor i anàvem a anar a molt pitjor. Llavors, este avantprojecte de llei doncs és una manera d'arraconar i acabar en el valencià ja ni amb sutileses. Ho veus quan ha anomenat llibertat educativa. Però nosaltres des d'Escola Valenciana reiterem una i una altra que aquesta paraula llibertat, que si recordeu ja en la pandèmia se va apropiar d'ella la presidenta de la Comunitat de Madrid, diguem, sobre la llibertat de poder anar a prendre cervesa, si tot allò recordeu, doncs aquesta apropiació que ha fet l'extrema dreta i la dreta sobre la paraula llibertat, doncs nosaltres estem totalment en contra, perquè tu com a família podràs triar moltíssimes coses, d'acord, que fas a casa i els valors que treballes a casa. Però hi ha un model educatiu superior que és el que fa que tinguem ciutadans i ciutadanes responsables, que no pot passar exclusivament per la família, ha de passar pel sistema educatiu. I per això n'hi ha una, encara que en el nostre territori
de delegar les funcions d'educació, n'hi ha una llei superior. Clar. Que ha de primar que estos alumnes, que estos xics i estos xiques, quan siguen majors d'edat, quan tinguin els seus 18 anys, tinguin una formació tan diversa que els pugui permetre entendre altres realitats, no sols la que cada un de nosaltres tenim a casa. Efectivament. Bueno, ahí n'hi ha un article que s'ha fet famós, perquè és un article que diu el full de ruta per a carregar-se el valencià, en el qual inclús s'arrepleguen totes les mesures que juntes donen encara més por, no? És a dir, un govern valencià que no utilitza quasi l'ús de la llengua com a llengua vehicular, inclús alguns dels partits que formen part ja diu que clarament que no, que a mi me parla vostè en espanyol, com si el valencià no fora espanyol també. Vull dir que en aquesta situació, després de tants milers i milers de persones que a través de les coordinadores, a través de les trobades, a través de gent que s'ha format en valencià en estos 30 anys i de més, què penseu? Vull dir, la ciutadania accepta clarament aquesta situació, aquesta demagògia de que ara a punt serà en castellà també, bueno, com si no n'hi haguera, com si tinguérem igualtat en els mitjans de comunicació, per exemple, no? O sea, com vegeu i quines activitats, perquè sí que s'ha fet la plataforma NOS, que vosaltres sou dels fundadors i esteu tirant, o sea, quines mesures esteu plantejant des d'Escola Valenciana per a continuar normalitzant i no desnormalitzant, que sembla que és el que volen fer? Vale, a veure si sóc capaç de contestar-te en l'ordre que m'ho has dit. A veure, el que n'hi ha és que en una societat del segle XXI on les persones o els partits polítics que guanyen unes eleccions tenen un objectiu clau, que és complir la normativa, vull dir, nosaltres tenim un estatut d'autonomia i tenim una llei d'ús d'ensenyament del valencià. Vull dir, ells estan obligats a complir-ho, d'acord? Això per una part. Ahir queda patent que una de les obligacions de les administracions en l'àmbit educatiu és procurar que l'alumnat, quan acabi la seva escolaritat obligatòria, siga competent en les dues llengües. Amb el model que ells pretenen portar, això és un impossible. D'acord? Això per una part. Però una altra, i ja d'opinió pròpia, és que davant de persones monolingües, davant de persones ignorants, davant de persones que no estimen allò que som, és difícil enraonar, val? Però el que sí que està clar és que nosaltres com a societat, com a entitat també, estem intentant mobilitzar a tota les comunitats educatives, informar a la societat, perquè clar, no vaig a dir que són gestos, no? Perquè no ho vaig a dir-ho. Però clar, qui estaria en contra d'una llibertat educativa? A veure si n'hi ha algun pare que te diga que està en contra. Clar, és impossible. Ja utilitzen aquesta demagògia per a utilitzar-la. Val? Per tant, si això no m'ho has preguntat, però ho unisc, ho portes, per exemple, a l'última mesura, que és tot el tema de matriculació d'enguany, que després de que amb l'anterior govern se desfera el del districte únic, que nosaltres anomenem districte segregador, és a dir, que la llei superior d'educació, entre la seva normativa, diu ben clar que l'alumnat ha d'anar al domicili al centre més pròxim del seu domicili. Per molts motius, val? Els motius d'estar integrat en la comunitat on viu, però també perquè quan fem aquests desplaçaments, per exemple, jo visc a tal zona de València i me desplace 7 quilòmetres per anar a un centre, que, entre parèntesis, sempre són concertats, d'acord? Ahí n'hi ha una despesa de menjadors escolar i de transport públic que el paguem tots i totes, val? Per a beneficiar a un tipus de concertada concreta i a un lobbying concret de concertada, val? Que té moltíssima relació amb l'Església. Sí? Val. Dit tot això, mira, des d'Escola Valenciana, el mateix moment que van traure el tema de la llei, que just va ser l'endemà de que en les Corts Hablamos Español ens explicaren, vaig ser-hi present, ens explicaren que a València no es parla el valencià, ens ho deia una senyora de Vigo, val? Ens deia que a València no es parla valencià, val? Per això vos deia abans lo de la ignorància. A l'endemà el PP va avisar sobre esta nova llei, val? Sabem que això està allà, és que l'entramat ja porten mesos treballant. L'entramat no té altre objectiu, bueno, té dos objectius clars.
és en diners públics pagar concertades i, per tant, el que significarà a nivell de tornar a aquells guetos que teníem en la pública, aquells guetos on les famílies que no es poden permetre el luxe de triar, val, no van a poder fer-ho, a tindre centres educatius on els equips docents davant d'una problemàtica molt concreta del seu alumnat no són estables i van canviant any darrere d'any i per tant no es pot fer un treball educatiu important. Torne a l'inici, potenciar l'escola concertada amb diners públics i la segona cosa, anar a pel valencià. D'acord? Ja no és que algú te puga raonar de que si el valencià, quin futur a nivell d'educació seria millor saber anglès, xinès, alemany. Doncs pues clar que sí. Quan més ric siguem en llengües, millor. Però és que resulta que a aquest territori hi ha una gent que ens pariren en valencià, que els nostres avis parlen en valencià i que nosaltres volem continuar la nostra cultura. I l'administració té l'obligació, perquè això ho reflexa, com he dit abans, l'Estatut d'Autonomia i la LUEF. Per tant, nosaltres anem a lluitar perquè se complisca aquesta llei, a sensibilitzar a la comunitat educativa. Escola Valenciana ja ha començat a nivell de les coordinadores comarcals. Començarem just, això va ser un dijous, doncs el dimecres següent ja tinguérem la primera reunió. La primera reunió va ser a Ondara, molt improvisada, però van acudir més d'una 80 persones, entre elles hi havia ajuntaments de la comarca preocupats, hi havia gent de les comunitats educatives. I això ara anem a replicar-ho en les diferents comarques. Per què? Per una part estem treballant en els partits polítics afins per fer les mocions, val? Per portar-les als ajuntaments, però també tenim un interès molt especial en que les comunitats educatives estiguin informades. Perquè a tot això tenim una altra història que l'hem de tindre en compte, i és que estem en una generació bastant individualista, que el tornar a eixir al carrer, hem estat desactivats durant bastants anys, tornar a eixir al carrer, tindre motius per a protestar i recordar que com a ciutadans de ple dret votem cada 4 anys, però durant aquest interval de 4 a 4 anys nosaltres tenim els nostres drets i els hem de reivindicar. Per tant, sí, estem organitzant-nos, també des de nos, avui tenim ja la 7a reunió, des de nos participarem en la manifestació del 25 d'abril, també tindrem un paper important, i el que volem és doncs, que aquest 27 d'abril, com a primera acció, doncs, la gent isca al carrer i proteste i demane. I sobretot que els governants actuals vegin que no es pot fer qualsevol cosa. Molt bé. Què cridaries a la gent que ens està escoltant i que pensava que ja, bueno, això de la llengua anava en marxa, o tots veiem que n'hi ha un retrocés en alguns aspectes, en un món global també és complicat, però bueno, ara en aquesta batalla de fer la llengua batalla política que fa el PP Vox, quina crida faries i què podria un ciutadà o una ciutadana de a peu, siga pare, mare, siga alumne, com podria apuntar-se o com podria participar en les coordinadores? Val, ho té molt bé, perquè nosaltres ara, abans de falles, ja farem 3 trobades, en tenim 22 en guany, adreçades a infantil, primària i secundària, i imagineu-vos, si n'hem fet 3, doncs encara en queden 19. Val? Molt bé. A partir d'este cada setmana i fins al 1 de juny, nosaltres tenim els caps de setmana amb trobades. Dissabte, diumenge, hi ha trobades a la comarca. N'hi ha gent que no sap el que són les trobades. Explica què és una trobada. Ah, doncs, deixa'm que acabi este tema. I així, les trobades, que són les festes per la llengua, val, que s'han fet des de l'any 86, val? Per tant, aviat farem els 40 anys. I les festes per la llengua són festes que s'organitzen a nivell de comarca i que, deixa'm dir, perquè és una cosa de les que jo me sent molt contenta, de representar una entitat que està formada, com has dit a l'inici, per una federació, val? D'altres entitats. Entitats que van des del Maestrat fins a les Terres de l'Opo. Entitats que estan organitzades a nivell comarcal i este és el valor fort que jo vull que ara, que m'has donat veu, poder dir. Clar, nosaltres no organitzem activitats des de dalt i després se repliquen a les comarques.
No, nosaltres tenim unes comarques que tenen els seus representats en la Junta, val? On intentem unificar criteris, no uniformar, unificar criteris. Però cada comarca, cada any, intenta mirar quin poble pot fer la trobada. Per a mirar quin poble pot fer la trobada necessita dos potes fonamentals, a la comunitat educativa d'aquest poble i a l'Ajuntament. Val? Quan tenim aquestes dues potes, si n'hi ha una o n'hi ha l'altra sola, no podem tirar-ho endavant, comencem a treballar. Cada comarca organitza la seva comissió d'organització i en aquestes primeres reunions que solen ser quan ja hem tancat el poble de trobada, que ho procurem fer allà al juliol i tal, i que moltes vegades sorgeixen de la trobada d'enguany, doncs aquest dia de festa n'hi ha gent que són d'altres ajuntaments i te diuen m'agradaria fer la trobada l'any que ve al meu poble. Val, doncs hem de posar-nos en contacte amb la comunitat educativa. O a l'inrevés, parlem de que fa molts anys que no s'ha fet al meu poble, a mi m'agradaria, molt bé, doncs hem de contactar en aquest ajuntament. Per val. Vale, dit això, a finals de setembre, octubre, ja ens posem a treballar les trobades de l'any següent. Cada comarca organitza aquesta comissió i això és molt important. En aquesta comissió està l'Ajuntament, la comunitat educativa, l'Associació de Comerciants, si n'hi ha ateneus, si n'hi ha qualsevol associació que defensa el valencià, val? I que vol formar part de l'organització de la trobada del poble. Per què a això li vull posar un poquet ahí la insistència? Perquè quan acaben les trobades, en moltes comarques, aquest nucli de persones de diferents edats que està treballant per la trobada queda i continuen fent coses. Val? Ara recorde farà ja 6 o 7 anys, espero que en la Ribera, si m'estan escoltant, me perdone si m'equivoca de data, estava tot allò de la baixada dels troncs pel riu Xúquer. Això feia molts anys que anaven al darrere de tornar-ho. Val? I va ser arrel de la trobada que se va organitzar allí que aquest grup de pressió va fer que aquesta festa tornara, i ara encara es celebra. Per tant, vull dir-vos que tenim aquesta diversitat de territori, que sabeu que al ser allargassat és molt divers, pues, no és el mateix un Maestrat que una Horta Sud, que una Horta Nord, que Camp de Túria, per exemple, que estem molt prop de la ciutat. No? Llavors, cada comarca recull la seva peculiaritat. D'acord? I això fa que si tu tens 22 festes per la llengua i acudeixes d'ací 15 dies a Burjassot i d'ací 3 setmanes a Monover, sí, són festes per la llengua. Tornant a la teua contestació, són festes per la llengua en cada centre educatiu i les AMPES on han organitzat tallers gratuïts per l'alumnat. N'hi ha una cercavila pel poble, perquè el poble sàpiga a quins centres educatius estem allà. N'hi ha aquests tallers pedagògics que munten els centres educatius i que munten les AMPES, també diferents organitzacions que volen donar-se a conèixer saben que tenen el seu lloc sempre i quan organitzen un taller pedagògic. Vull dir, les trobades no poden ser un lloc per a un benefici econòmic particular. Però si tu vols promocionar la teua llibreria, la teua editorial i montes un taller didàctic, tu pots fer-ho, d'acord? Per tant, són un fenomen al País Valencià, jo pense que és únic, d'acord? I a més, com vos deia, al 86 començaren, vale? I milers de persones. I l'any de la pandèmia, com clar, el 90% de l'escola valenciana està formada per docents i llavors el cap dels docents no para, d'acord? Ja. Per tant, teníem la pandèmia per davant, doncs nosaltres farem la retrobada. Què significava? Doncs que com els centres educatius ja estaven oberts, en lloc d'ampliar a grans espais, perquè estem parlant de que depèn de comarques, però podem tindre una mitjana entre 5.000, 9.000 persones que assisteixen a la trobada. Llavors ho vam concretar, ho vam circundar tot a centres educatius. Se podia fer les retrobades, però en els patis de les escoles, etcètera, etcètera. És a dir, que realment no hi ha manera de tallar això, val? I és un fenomen important. Llavors, jo li diria a totes aquestes famílies, independentment de que la llengua vehicular de casa siga el castellà, això no és cap inconvenient. Si tu consideres que les teues criatures tenen dret a aprendre la llengua que és cooficial a aquest territori, perquè això es va donar després més possibilitats. I ja no me cenyiré a l'àmbit laboral, funcionariat, que cau molta gent, de relació, vale? De relació amb amics, amigues, de companys. Val? Doncs vine-te'n a les trobades, informa't, pregunta, d'acord?
I el que te deia, en totes les trobades n'hi ha una parada de cada coordinadora, on fem la venda de samarretes que són pròpies cada any i porten un lema en concret. Lema que nosaltres treballem al llarg de tot l'any amb diferents activitats, per exemple, l'any passat anava al voltant de la figura de Carme Miquel, d'acord? Pues farem 5 unitats didàctiques que posarem a l'abast de tota la comunitat educativa, anaven adreçades a diferents etapes educatives. Farem una exposició que vam tindre la sort de poder inaugurar en el Movim, d'acord? És a dir, tenim una exposició en Rolaf que s'ha passejat per totes les entitats del país i que encara segueix passejant. És a dir, fem tot un treball al voltant de... El lema d'enguany és Fem poble, parlem valencià. D'acord? Ens quedem sense temps, Alessandra. Dir-vos que, bueno, Escola Valenciana, per a tot el calendari de trobades, teniu la web escolavalenciana.org. I bueno, teniu també Facebook, Twitter, en el vídeo que farem després de l'entrevista tindreu baix tota la informació per a contactar. I bueno, pues moltíssimes gràcies per vindre, moltíssimes gràcies per tota la feina que feu, que bueno, no pareu. I bueno, pues Escola jo crec que és una de les entitats més potents que tenim al nostre País Valencià. Nosaltres així ho creiem i espentats per lo que t'he dit abans, que creiem en aquesta igualtat lingüística i és el que perseguim, doncs nosaltres continuarem treballant. Moltes gràcies per este espai. Moltes gràcies a vosaltres.